Estem a primers d'abril i la pregunta que se m'ha dit que intenti contestar és què passarà, com sortirem, en quina situació sortirem d'aquesta crisi sanitària i econòmica tan important en la que estem. Bé, doncs aniré a fer una previsió i abans de res dir que la faig amb molta humilitat, recordant que els economistes ens equivoquem quasi sempre quan fem previsions. En el meu cas, a més, soc molt optimista i els optimistes encara ens equivoquem més. Bé, amb aquestes consideracions jo diria que segurament si el tema sanitari es pot començar a solucionar aproximadament en uns 2 mesos, quan dic 2 mesos pot ser un mes, poden ser 3, anem a suposar que al voltant d'uns 2 mesos el tema sanitari ja està molt solucionat. Jo el que esperaria és que a partir d'aquell moment l'economia a poc surti del sotrac, del forat en el que ha caigut, surti del sotrac i a poc comenci a créixer. Perquè això sigui així és molt important que ara mateix, i ho estic dient a primers d'abril, és molt important que ara mateix el govern de l'Estat, és a dir, l'Estat, que és qui té els recursos, les competències i els diners, quan dic diners vull dir la capacitat d'endeutar-se, és molt important que l'Estat rescati immediatament a les parts més vulnerables de l'economia. Per parts més vulnerables entenc la petita i mitjana empresa, els autònoms i també inclús empreses mitjanes o grans de determinats sectors. Estic pensant, per exemple, al sector turístic. Aleshores, si l'Estat fa el rescat immediat de l'economia, i això vol dir, a més de solucions de liquiditat com préstecs, avals, a més d'això és importantíssim que l'Estat enviï diners directament a les parts més vulnerables de l'economia. Si això es fa, jo esperaria que quan el tema sanitari estigui en millor situació que ara, que aleshores el que esperaria és que l'economia a poc comenci a créixer. Tot el 2020 jo diria que acabarem amb un creixement negatiu, però en canvi esperaria que el 2021 ja tornem una altra vegada a tindre creixements d'un 2-3% i que, per tant, l'atur que ara s'està destruint, aquest atur, a partir del mes de juliol, agost, sobretot setembre, ja crec que es començarà a recuperar i crec que en el 2021 podríem estar en una situació d'atur i una situació similar a la que estàvem abans que esclatés tota aquesta crisi. Ara bé, perquè això sigui així, és molt important que el govern espanyol actuï d'una manera immediata. Pensem que no estem a la crisi del 2008, i en la crisi del 2008 es necessitava fer moltes correccions, hi havia una bombolla en aquell moment, però el govern espanyol i l'europeu, Europa, no va intervindre fins l'any 2013. Es van perdre 5 anys. Això ara no pot passar. I el tema és diferent. Ara ens trobem amb bancs que sí tenen diner, el 2008 no en tenien, ara tenim bancs que tenen diner, el govern que té possibilitat d'endeutar-se a través de les polítiques del Banc Central Europeu i, per tant, ara és el moment d'actuar d'una manera molt directa. Si això es fa així, jo preveuria que en els mesos de setembre l'economia comenci a funcionar i que a partir del 2021 l'economia torni a anar en una situació millor. Ara bé, el que sí que és molt important és que aprofitem aquesta lliçó per replantejar molts temes. El sector sanitari, la recerca, el que fem amb determinades parts de l'economia, com és, per exemple, el tema del medi ambient, la desigualtat. És a dir, que aprofitem per prendre la lliçó i per millorar aquest món i que millorem el com tractem el planeta.